Hola, sóc en Joan Sanz Bartra i sóc la veu de Vegeta en català de la sèrie Bola de Drac. Segurament us pensareu que és una mica estrany que en Vegeta demani alguna mena de favor o faci alguna mena d'agraïment, perquè clar, no és el seu tarannà. La seva manera de fer és el menyspreu, l'arrogància, etc. Què us ha de dir d'en Vegeta, no? Que no hagueu sentit. El que passa que en aquest cas, doncs, bueno, ens haurem d'apropiar de la seva veu perquè faci una petició. Una petició concretament a Cristiano Cassà i Jesús Pardo, que són els promotors de tota aquesta important moguda que és el retorn de Bola de Drac a TV3, a la qual, òbviament, en Vegeta, com a part interessada, s'hi ha de sumar. Bé, doncs, anem-hi. Hey, tios, sóc en Vegeta. Ja sabeu que no sóc massa donat a demanar favors ni a manifestar agraïments, però en aquest cas vull sol·licitar a TV3 que accepti la petició d'en Cristiano Cassà i en Jesús Pardo perquè aquesta sèrie Bola de Drac torni a ser emesa per la cadena. Us ho diu en Vegeta, el superguerrer més gran de tot l'univers. Si la passeu, segur que tindreu audiència. Au bé, doncs, esperem que serveixi d'alguna cosa i moltes gràcies i moltes felicitats per la vostra feina. D'acord? Adéu, fins una altra.